Victoria. Bien, y con diploma, fíjate. Vaya, ahora ya, ¿qué te parece? Remedios Cuevas. Laura Doblado. Rosalina Fernández. ¿Dónde está? Mira, tu marido. Mercedes García. Antonio, una foto. Sí, la tenemos. A ver, Venga. Joana Santana. ¡Hala, hala! Héctor Castells. Héctor, Héctor. Bravo. Esta es nuestra cámara, ¿verdad? Esta. Pero es un vídeo, ¿verdad? Pues no hay que posar, simplemente... Suá. Sí, ya está. Merece todo. Rafael Campillo. María Figueres. ¿Te queda un diploma yo? Ya se lo diré ya. Enhorabuena. Me dio una foto. Vamos patito toda la colla. Carmen Rodríguez. Carmen Rodríguez.
quarto de llar a més de mort i moto. I què passa? Teníem clau, però clar, ja va dir, que volem la clau. Bueno, tanquen i d'obres, ja no hi ha res, ja. Està l'aigua directa i els comptadors, vull dir, si es comptarà ja, ja es ficarà alguna cosa. No, això és aviat, i és clar, ara l'hem agafat amb l'Isabel, l'entrarem a l'Autorità Nova. Has de demanar pressupost. Clar, ens ha pillat a més amb la diada. Ara sí, ja li veig. Tens 3 mesos, Però ara tenim el problema que ningú t'envia cuidat.
Grazie.